anem a veure com es tracten les excepcions o bé els errors. Val? Un error que pot provocar Java, un error d'execució que fa avortar el programa, s'anomena excepció. Val? Per tant, diu, una excepció és un error que pot fer avortar un programa. Cada error que es produeix és el que es diu un objecte de la classe exception. Ja veurem què és això de classes i objectes, però ve a ser com si se crea una variable, no és entera, no és booleana tal, és una variable de tipus exception, de tipus error. Bueno, com n'hi ha molts tipus d'errors, n'hi ha moltes classes d'excepcions. De fet, n'hi ha una jerarquia d'excepcions. Així tenim una xicoteta mostra, diguem que l'error de tipus exception seria l'error general. Qualsevol error que dona, diguem que és de la classe exception. Tipus d'errors, està el IO exception, input-output exception, un error d'entrada i eixida de dades, runtime exception, SQL exception, etc. Dins d'aixòs n'hi ha més classes. Dins de IO exception està, per exemple, el file not found exception, que això quan vegem l'accés a fitxers que estan en el disc dur podria donar errors en cas de que no tinguérem permisos sobre aquest fitxer o el fitxer no existira, etc. Per tant, si en alguna instrucció de Java intentarem accedir a aquest fitxer, ens donaria un error de file not found exception, és a dir, accés a un fitxer no trobat. Hi ha un altre tipus d'errors, per exemple, una divisió per 0. Sempre que hi ha una divisió per 0 és un error, no pot existir, no té solució. Per tant, si el programa es troba en una divisió per 0, avorta el programa i se produiria una arithmetic exception. Hi ha altre tipus d'errors, per exemple, quan intentem convertir un string a un enter o a un float o el que sigui, la cadena PEP, passa-me-la a enter. Doncs no, això tenia un number format exception, etc. Quan veiem els vectors, un vector va a ser una variable que en compte d'un valor va tindre molts valors en diferents posicions, si accedim a una posició que no està, ens donarà una array index out of bounds exception, etc. De forma que estan classificats. Bé, ara es tracta de, sabent els errors que n'hi ha, ara es diu, esta instrucció, tal instrucció que té el meu programa, podria ser que donara un error. I doncs jo vaig a previndre-ho i vaig a dir, en cas de que me doni l'error, faré tal cosa. No farem un if, no farem si això me pot donar error, no me facis aquesta instrucció. No, l'if seria, diguem, una prevenció, però el que anem a fer no és previndre l'error, sinó quan ocorrega l'error, què fer en aquest cas. És una solució curativa en compte d'una solució preventiva. I com es captura aquest error? Es captura utilitzant el que es diuen blocks try, catch, finally, que és el que anem a veure ara. La sintaxi seria la següent. Tot això que tenim així en negreta. Així vindria el nostre programa, instruccions normals que no tenen per què donar ningú error, i ara sí, si suposem que hi ha una instrucció que pot donar error, o de divisió per 0, o d'accés a un fitxer que no existeix, que el que siga, intenta, try, fer això de sí que n'hi ha així. Esta instrucció o conjunt d'instruccions que puguen haver així. Així poden haver 10, 100 instruccions, les que siguen. Si en alguna d'elles dona error, si per exemple hi ha així 10 instruccions i dona error en la tercera, el que farà serà de la instrucció 4 a la 10 ja no se van executar res, i a continuació, en compte d'avortar el programa, dirà, vaig a veure pel catch a veure si estic jo tratant aquest error. Així el que posarem serà tants catxos com tipus d'error, tipus d'excepcions volem capturar. Així posarem un tipus d'excepció, un altre, tots els que vulguem. De forma que així, per exemple, podríem posar simplement el exception, que és este d'ací, i per tant no faria falta fer més catxos. És a dir, així direm, si l'error que ha donat és d'aquest tipus, doncs jo faré aquesta instrucció o aquestes instruccions. Si no, si l'error que ha donat és d'aquest tipus, me fas aquestes coses. De forma que jo podria donar, si l'error és un number format exception, me fas tal cosa. Si és una array index out of bounds exception, me fas tal cosa. O bé, simplement podria tindre només un catch i dir, si dona un error el que siga, me fas tal cosa. I el finally,
Així posarem les instruccions, abans d'explicar el finally. Imaginem que així ens dona un error, però que no és ni este error d'ací ni este error d'ací. Per tant, el programa avortaria, perquè no l'hem tractat, aquest error. Val? Avortaria i les instruccions que després tinguera el programa per ací ja no les faria. Però abans d'avortar, sempre farà el finally este. Tant si això ha donat error, com si ha donat un error i l'hem agarrat en algun cas, com si ha donat error i no l'hem agarrat, sempre passarà pel finally. Val? I després, quan acabi el finally, si no havia donat error o alguna cosa, continuarà per les instruccions de per ací. Per què estan aquestes instruccions de que sempre ho ha de fer? Perquè, per exemple, n'hi ha voltes com quan s'està escrivint a un fitxer de text, per exemple, des d'una instrucció de Java, ja veurem com s'escriu a un fitxer de text, eixe fitxer, diguem que tu vas escrivint i al final de tot n'hi ha que tancar el fitxer. Si no tanques el fitxer, no s'ha guardat res en el disc dur. Per tant, si ens ha donat algun error de divisió per 0 o el que siga, direm, si vols s'avorta, però siga com siga, si en el finally posarem aquesta instrucció de tancar el fitxer. Passa el que passe, vull tancar-lo. Així tenim un exemple de tractament d'excepcions. Imaginem així dins del main, que estaria dins la seva classe, tenim definides unes variables i anem a calcular la mitja d'ordinadors, de quants ordinadors n'hi ha per alumne en la classe. Per saber aquesta mitja, simplement preguntarem quants alumnes hi ha en la classe, quants ordinadors, i al final que em diria, hi ha un ordinador per a 3 alumnes o el que siga. Per què hem posat tot això dins del try? El que podria donar error en el try és esta divisió d'ací, perquè això podria ser un 0 i per tant això donaria error de divisió per 0. Aquestes instruccions no tenen per què donar error i les haurà pogut posar fora, o sí, perquè si així m'està dient agarra'm de teclat un enter, què passa si en compte d'un enter li posem una lletra? També ens va donar error, i este d'ací també. El que no me va donar error és este quants alumnes o és este quants ordinadors, però no passa res, ho posem dins del try. Estàticament quedaria mal els de quants alumnes posar-ho fora i això d'ací dins, doncs no passa res. Intenta fer tot això d'ací. Per tant, vindria per ací i ara imaginem que li hem donat quants alumnes? 3. Quants ordinadors? 0. I ara sí, intentaria fer 3 dividit per 0, donaria error, aquesta instrucció ja no la faria, aquesta ja no la fa, i se'n va a veure si capturem aquest error de divisió per 0. I ens diu, l'error que ha donat és una arithmetic exception. Sí, havíem dit que abans l'arithmetic exception, que tenim per ací dalt, era un error de divisió per 0. Per tant, en aquest arithmetic exception vindria per ací i mostraria per pantalla sense alumnes no es pot calcular la mitja. I no mostraria això d'ací, perquè havia donat error. Este no el mostraria i mostraria això. I després, una volta ja ha entrat un catch, ja se n'aniria i mostraria les instruccions que hi hagueren després. En aquest cas no n'hi ha finally. Imaginem que en compte d'això, en aquest quants alumnes, ja li havíem donat així una lletra en compte d'un enter. Això donaria un error, avortaria, però abans d'avortar, tot això, avortaria, abans d'avortar mirarà a veure si hi ha algun catch que la replegui. Però al donar això error, aquestes instruccions ja no les va executar. I vindria per ací i diria, l'error que ha donat és de divisió per 0? No. L'error que ha donat és de tipus que estem llegint un enter de teclat i estem posant una lletra, tal? Sí. Doncs vindria per ací i me diria, cal introduir números enters, tal. I el que sigui. Després mostraria la 10. Més endavant veurem com propagar excepcions o crear les nostres pròpies excepcions i llançar-les, ja ho veurem. És a dir, podrem fer més cosetes amb les excepcions. Així veiem que després del tipus d'excepció es posa una variableta. Després del tipus d'excepció es posa una variable, pot dir-se com vulguem, i aquesta variable després podrem, entre altres coses, va guardar el text que ens dona l'error, aquest text en anglès que ens dona quan executem alguna cosa i avorta, és això. Si
a més de la instrucció de la informació aquesta, volguérem mostrar per pantalla, sense que avorte, aquest missatge en anglès, doncs ara veurem com fer-ho. De forma que ara, abans de fer aquest exercici, ara veurem com funcionaria això. I per tant, ara sí, per exemple, li diguem sou, quants anys tens? I ho arrepleguem en una variable d'edat, int edat igual a teclat nextint. Vale. I ara sí que ens diga, doncs sou, tens tants anys. Tens anys, edat, anys. Tan senzill com això. Anem ara a provocar un error. Ho executem, i me diu, quants anys tens? I no li contesta un número, li contesta una lletra, la E. Pam, error. L'error que me dona és un input mismatch exception, que és el que havíem vist així, que era eixe, input mismatch exception. Per tant, anem a capturar-ho. Això ha avortat i no ens ha mostrat eixe tens el que siga tal. Doncs anem a capturar l'error eixe. I li direm, així, podríem simplement tancar tot això en un try, però estèticament volem que això i això vagi junt, doncs tot això anem a posar en un try. I diguem try, intenta fer aquestes tres instruccions. Intenta fer tot això. Obrim clau i així tanquem clau. Si ara fem Ctrl-Shift-F, ens ho sagna tot cap allà. Diu error perquè li faltaria el catch. El try sense catch, tal, o finally. Anem a posar-li el catch. Catch, i li diguem, agarra'm... Ara no me'n recordo quin error era, si era... No recordo l'error. Bueno, doncs l'error genèric. Me dona l'error que tinc que donar, l'exception. En compte de dir-li input mismatch exception, que no me'n recordo com seria això, doncs, com este input mismatch exception, on està? Sí. Està dins dels nostres elements, dins de runtime, dins d'exception, jo dic, me dona l'error que me dona, vaig a fer tal cosa. I així tinc que posar-li una variableta, doncs jo li dic o error, o o el que siga, vaig a dir-li I així posa què vull que faci si dona aquest error. Doncs dic, vaig a mostrar per pantalla, t'he demanat edat, o no poses lletres en l'edat. Això no és un bucle ni res d'això, simplement vindrà per així i ja està. Ara sí, sou, les instruccions que nyasquen al final. Adeu. Anem a veure què fa. Ho executem ara i direm, quants anys tens? No poses lletres en l'edat, adeu, i ja està. No mos ha dit que tens tants anys, altra cosa és si volguem fer-ho en un bucle, etc. Anem a fer-ho. Si volguem fer-ho en un bucle, que el fet de demanar-nos l'edat ho hauria de fer moltes voltes. Per tant, li diguem, tu, per exemple, fes-me tot això mentre, no sé, anem a fer una variable booleana, això se podrà fer de moltes maneres, això ho volem. Una variable booleana, boolean, edat ok, igual a false. De moment no tenim una edat ok. Per tant, vindríem per així i si hem aconseguit passar d'ací, és a dir, si s'executara això on tinc jo el cursor és perquè no ha donat error. Per tant, jo així, per exemple, diré edat ok igual a true. Podria posar-ho així o després des de println o el que siga. Si això dona error, este no el va executar i ja se'n ve al catch. Per tant, una volta per així, edat ok igual a true. I ara si diem, repeteix-me això mentre edat ok igual a false. Mentre no siga, ja sé el punt i coma. O bé, mentre no siga l'edat ok. Recordem, això era el no. Mentre no és edat ok, per tant, vindria així altra volta, com l'edat ok era fals, si no han passat per així, diria no poses lletres en l'edat i l'edat no seria ok, tornaria, etc. Quan ja vinga per així, edat ok serà true, ens mostrarà l'edat i ens dirà l'adeu.
Anem a provar. Quants anys tens? W. Vale. Així hem fet un error. Val? Així hi ha un bucle infinit. Què està passant? Vaig a dir-li que pare. Tenen en compte els bucles infinits. Val. Així, vale. Què ha passat? Així li hem dit, quants anys tens? Pam, teclat Nextint. I així que li hem dit? Així li hem dit la lletra E i per tant en el buffer, este que repleguem de teclat està la E. Però què passa? Que jo estic intentant replegar un enter i per tant l'enter, com no el tens, doncs no el llits. I això, quan provoca l'error, en el buffer encara està la E. De forma que vindria per ací, diu no poses lletres en l'edat, edat, ok, no, doncs tornem altra volta per ací i me diria, quants anys tens? I ara, teclat Nextint. El Nextint, havíem dit que el que fa és, si hi ha alguna cosa en el buffer, ho agarra. Si no, ho demana per teclat. I com en el buffer encara tenim eixa E, doncs no ens demana res per teclat i altra volta l'agarra la E. I altra volta dona error. I se'n va per ací. Altra volta ve per ací, altra volta Nextint, encara agarra la E del buffer, etc. Si recordem, ara tenim el del buffer, un inconvenient del buffer, a veure on estava, era, estaria per ací, a veure si ho trobem, sí, solució al problema del buffer d'entrada. És a dir, n'hi havia això d'ací, val? Això que vos vaig dir. Hi ha una cosa que ho veurem, que són el try-catch i tal. Val? Hi havia diverses situacions en què teníem que netejar el buffer eixe. Val? Si recordeu, després d'un enter, si jo agarrava un nom, val? Pues això se quedava un intro i n'hi havia que borrar eixe intro i tal. Val? O així, si demanàvem com el diuen i tu posaves un nom compost, és a dir, diverses paraules separades per espai, però només n'agarres una, i aquestes altres se quedaven ahí. També havia que cuidar-ho. I ara era això, per exemple. Estem agarrant un float, però li poses una lletra o el que siga, doncs eixa lletra sempre estarà en el buffer. Per tant, quan en el catch, quan li diguem el missatge de que no volem lletres, hem de buidar també el buffer per quan li tornem a preguntar. Este és un altre exemple de bucle que està demanant això mentre sigui incorrecte. Si en compte d'una variable booleana, doncs li he posat l'altura aquesta que estem intentant agarrar, l'altura negativa, i sempre que l'altura sigui negativa, doncs és perquè no ha agarrat bé l'altura i està tornant a donar. Val. Per tant, anàvem per ací. No sé si ho havíem vist. Val, estem veient això. Val, per tant, estàvem veient això. Ara, què haurem de fer? Per a buidar eixa E d'ahir, doncs és quan dona l'error, és perquè s'ha quedat eixa E, i o bé en la línia d'abans o en la línia de després del sout doncs anem a buidar el buffer. Com es buidava? Teclat.nextLine. Si posa un comentari, buidem buffer. Vale. Provem ara. Quants anys tens? 33. Bueno, si no hi ha error, doncs vale. Però anem a provocar l'error. Quants anys tens? Diguem W. No poses lletres en l'edat. Quants anys tens? Ara sí. Al tornar l'altra volta, el buffer està buit i ara ja en el Nextint ja ens demana el que sigui. Pues, la E, no. Quants anys tens? No, no. Fins que li diguem un numeret i ja ens diu que tens 22 anys, val? I adeu. D'acord? Molt bé. Vale, però ara imaginem que així en l'error volem mostrar, a més de que no poses lletres en l'edat, volem mostrar, per lo que siga, l'error que ens hauria donat si això haver avortat, val? Si no haguérem tratat això. Pues, diguem, mostra'm el que eixa E, però la E, diguem, és una variable, diguem, complexa, és un objecte, val? No només té el valor, té més coses, i per hem de dir de la E, punt, me mostres el que diu aquest missatge, dona'm el missatge de l'error Si ho creguem, de moment ho fem així, quan veiem les classes i objectes ja veurem exactament
per què estem fent tot això, però bueno, simplement perquè sapiem com utilitzar això i direm això, mostra'ns d'aquest error el missatge d'aquest error. Vale. Ho posem, provoquem l'error, quants anys tens? Bueno, en aquest cas no es mostra, no sempre estarà aquest missatge, val? Ara després veurem un altre exemple que sí que ens mostrarà el missatge. En aquest cas no n'hi ha un missatge associat. Bueno, doncs este fora. Però imaginem ara que volem un altre tipus d'error. Per exemple, anem a fer una divisió. Així li direm, doncs no sé, sort, el que siga, una divisió de 10 partit per eixa edat. Pues, si eixa edat és un número que no siga 0, no passarà res. Però si és un numeret de 0, pues 10 dividit per 0 va donar-nos error. Què passa si ho farem així? Ho executem, bueno, acabem en l'execució anterior, ho executem, i diu, quants anys tens? 0. I me diu, no poses lletres en l'edat. No era així l'error que volíem que traguera. Jo no li he posat una lletra, li he posat un 0. Què ha passat? Que l'error no m'ha donat el de posar lletres així, sinó m'ha donat este error. Val? Ha vingut així i, clar, també és una exception. I jo dic, me dona l'error que me dona, dic que no poses lletres en l'edat. I ara dic, no. Ara tinc dos possibles errors. A mi no me serveix dir el mateix error per a tots els missatges. Per tant, ara és quan tinc que anar a veure els diferents tipus de missatges que tinc. I, per exemple, el de la divisió per 0, era arithmetic exception. De totes formes, si no ho tenim així, imaginem que vaig a provocar una divisió per 0 i dic int x igual a 10 partit per 0. Vaig a provocar aquest error. Este no està dins d'un try, ara m'avortarà. Si jo faig això, doncs me diu, pam, error. I me diu, error arithmetic exception. Doncs ja el tinc ahí. Doble clic, bueno, en això és suficient, no sé si tot ho agarraria. Control C, i ara li dic, vaig a fer un altre catch. Si me dona un arithmetic exception, també li dic així. Doncs jo ara li diré show error de divisió per 0. I ara, si jo li dic mostra'm el getMessage este, ara veurem el text que dona en anglès. Ho executem. Bueno, ens hem oblidat de llevar això. Ho executem. Quants tens? 0. I ens dona ara error de divisió per 0. I el getMessage este d'ací ens ha donat esta barra by 0, que era el que ens donaria. Per tant, ja sabem això en principi per a què serveix. I si ara provoquem l'altre error, el de posar-li així una lletra, si ho executem i posem així una lletra, doncs ens diu no poses lletres en l'edat. Així tenim un tipus d'error específic i el tipus d'error genèric. Què ha passat? En el tipus d'error el de divisió per 0, ha vingut per ací i com ha vingut per ací, ja no ha entrat en els altres catxos, ja s'ha eixit. Què hauria passat si això, l'error genèric, l'haguem posat abans d'aquest catx? Ens dona així error. Quin error ens dona? Exception tal ja ha sigut agarrada. Què vol dir això? Si ens donara un error de divisió per 0, primer ve per així el catch. És un error, és qualsevol error? Sí, vindria per així i ja no va veure ningú altre catch, perquè ja ha entrat per així. Per tant, NetBeans se dona compte i diu, per així no vaig a passar mai, perquè si hi ha un error, entra per així i ja no entra per altre lloc. Dic, o bé este la posa dalt, o bé així posa el de divisió per 0 i així vaig a posar l'altre error que ens donava, que era el de l'input mismatch exception. No.
A veure, no recordo, a veure, era este, el tenim així, sí, correcte, input mismatch exception, va, i vindríem i li posem així. Val? Si me dona un input mismatch exception, tal, si no, tal. Vale. Ara sí també me dona uns errors, diu cannot find symbol, quin symbol? El class input mismatch exception. Vale, això vol dir que no troba, diguem, aquest tipus d'error. Vale. Jo faig clic ahí en l'error i me diu importa meu. El que volia és que importara l'error d'input mismatch exception este. Vale? Bueno. Pues ara ho executem. Tanquem això, ho executem. I ara, quants anys tens? Si li posa una lletra, me diu que no poses lletres i me torna a preguntar i me torna a preguntar. I si li posa un 0, pues me diu que divisió per 0 i tal. Val? Bueno, així si volguérem que ens tornara a preguntar altra volta això, pues li diríem, pues, mentre l'edat és ok, o mentre, i a més, jo faré això, mentre això, o mentre l'edat siga igual a 0. Val? Mentre l'edat no siga correcta o l'edat siga igual a 0, torna a passar per així. Val. Una altra coseta. Me dona així un error. L'error és que me diu que no troba, cannot find symbol, la variable edat. No la troba. Dius, com que no la trobes? La tens així. La tens així. Val? Està definida ahí. No la troba perquè l'edat està definida, que hem dit de quin tipus és, a on? Així, en aquest trosset. Per tant, fora d'ací, jo no puc accedir a aquesta variable d'edat. Diu, ostres, és que vull que accedir-la per veure si tal. Diu, pues bueno, pues que edat no siga, que l'amo, diguem, d'eixa edat, no siga eixe try, sinó que siga més global, que se pugui accedir des de tot el main. Per tant, li diré, edat no me la definisques així, me la definixes pues així, int edat. Val? Ara ja sí que m'apareixen els errors, me hauria d'haver aparegut l'error. Vale, un altre error. Abans me deia que no el trobava. Ara me diu, la variable d'edat podria no haver estat inicialitzada. És a dir, pot ser que l'edat no tinga ningú valor. Dius, si no li hem donat ningú valor, no té sentit jo així comparar lo que té l'edat. Dius, com que no té ningú valor? Sí, si jo he vingut per així i en edat li done el valor que està introduint-se per teclat. Diu, vale, però com el BINS detecta que aquesta assignació està dins d'un try, vol dir que això podria donar error. Si això dona error, l'edat no tindria ningú valor. Com abans en edat no li hem donat ningú valor, pues ell no me deixa consultar el valor d'una variable que no té valor. Per tant, li diguem, bueno, pues, en cas de que quan tinga que passar per així, pues, anem a posar-li l'edat, pues, igual a menys 1, per exemple. Un valor insignificant, un valor que no suposa una edat verdadera. Ja no ens diu aquest error. Ja podem executar-ho. Quants anys tens? W, no poses lletres, tal. Ara li diem el 0, pues, error de divisió per 0, altra volta, quants anys tens? 0, 0, 0, 0, fins que li diguem un numeret i ja ens diu pues, això. Tens 2 anys i bueno, i aquest 5 era la divisió que havíem posat per ahir, de partir per edat, etc. Val? Molt bé. Bueno, pues així hi ha un exercici sobre el tractament d'excepcions que és simplement dalt o baix el que ja hem vist i veure què és el que té que fer i el que no. Diu, hi ha dins d'una classe proves, està el main, hi ha unes variables, està el try. S'han posat així uns missatgets per veure per on està passant, val? De forma que si executem tot això, pues així no veiem si està passant pel try o per on està passant. Si ens dona un error d'input mismatch exception, pues no has posat números enters i bueno, que ens traga pues, ara valor tal, tal. Si ens ha donat un error de divisió per 0, això no té sentit posar-ho així, val? Ja que si el valor este d'ací era 0, així tornem a altra volta a fer la divisió. Però ho hem posat així per veure com funciona, val? Què passaria. I bueno, finally, etc. I això simplement l'exercici ens diu què mostrarà per pantalla si introduïm el 2, si introduïm el 0 o si introduïm lletres. Va. Això, doncs, veient-ho, fent el copiar i pegar i posant-ho en un programa, doncs, ho podríem saber. Però es tracta de saber-ho sense executar-ho, per veure si s'ha entès bé tot això del catch, el finally i tal. Per tant, què mostrarà per pantalla si introduïm el 2? Veiem per així. Vindríem per així, tal, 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 dis-me un número enter,
Què mostrarà per pantalla? Anem a posar-ho així. Si això aparegués, per exemple, en un examen, doncs així posaríem tot el que va aparèixer per pantalla. Per pantalla ens apareixerà el dis-me un número enter. Doncs li faríem el dis-me un número enter. Val? Què més? Vindria per així i li introduiríem el 2. El valor valdria 10 per 2, 5, i ens mostraria tot ok i valor val 5. Val? Pues ara ens mostrarà tot ok i valor val 5. Val. Què més? No dona ningú error, no passaria per així, no passaria per així i aniria al finally. Sempre va passar pel finally. Per tant, ens mostraria, entrem al finally, ara diria, entrem al finally, valor més més, ara valor valia, si havíem dit, valia 5, ara valdrà 6. I per tant, ara s'hi dirà valor al final del finally, 6. Valor al final del finally, 6. Val? Què més? I després continuaria per així. Hem eixit de la zona de control d'excepcions. Hem eixit de la zona tal. Ho escriuríem. Ara valor valdria 7 i ens mostraria valor final 7. Valor final 7. Val? Per tant, això seria la resposta, si no ens hem enganyat, a la pregunta A. Ara diu la B. Què mostrarà per pantalla si introduïm el 0? Tornem altra volta a fer això i esborrem això. I altra volta, dis-me un número enter. Pues, dis-me número enter. Ho escriuríem tal qual, val? Entrem al try. Entrem al try. Després, agarrem l'enter i li havíem posat un 0. Valor igual a 10 partit per valor. 10 partit per 0 no és 0, donaria error. Val? Així valor no li canvia el valor. Valor encara valdrà 0. Val? No li s'assigna. Això dona un error i això no se fa. Pues ara aquesta instrucció ja no la faria i se'n va a veure si és aquest error. És aquest error? No, este era el de posar lletres. És aquest error? Sí, vindria per així i ens mostraria error de divisió per 0. Pues posaríem error de divisió per 0. Valor igual a 10 partit per valor. Valor encara valia 0. Per tant, 10 partit per 0, error. Val? I error, però aquesta instrucció d'ací no està dins d'un try. Val? Este d'ací sí que està dins d'un try i per tant se'n va un catch. Però este no té try. Este el que farà serà avortar el programa. Per tant, això ja no ens ho va mostrar. Però abans d'avortar havíem dit que sempre va fer el finally. Per tant, direm, ens mostrarà, entrem al finally, valor valdrà, doncs, si a principi de tot valia 0, ara valdrà 1, i dirà valor al final del finally, 1. Valor al final del finally, 1. I després, aquestes instruccions ja no les fa perquè això havia avortat. Este no estava dins d'un try i avorta. El que passa és que abans d'avortar mostrarem això. Bé, doncs això d'ací seria el que trauria en el cas B que si posarem un 0. I ara l'últim ens diu, vale, i què farà? Que mostrarà per pantalla si per teclat introduïm lletres. El mateix, vindrem així i diríem, dis-me un número enter, doncs dis-me un número enter, a continuació vindríem en entrem al try, després li posaríem en el next int, així li posem una lletra. Li posem una lletra i dona error. Estes dos ja no s'executen. Ara, és un error d'estos d'introduir la lletra en un número? Sí. Doncs ara em dirà, error, no has posat números enters. I li diríem així, error, no has posat números enters. Després, ara em diria, ara valor val,
què val? En valor no li hem assignat res, no és la lletra E ixa que li hem posat, això dona un error, això no s'assigna. Doncs valor val 0. Ara valor val 0. Vale. Vindria per ací, este cas ja no el fa perquè una volta ja ha entrat ahí, farà el finally i dirà entrem al finally, sempre fa el finally, entrem al finally. I després valor valdrà 1 i valor al final del finally 1. Valor al final del finally 1. I després, com sí que hem capturat l'error, vindria per ací i això també ho faria. Hem eixit de la zona d'excepcions, valor més, doncs valor valdria, abans havíem dit 1, no? O sigui, ara valdrà 2 i valor final 2. Valor final 2. D'acord? Molt bé. Us diria que me preguntareu si teniu dubtes, però com no me podeu preguntar en el vídeo, doncs no hi ha dubtes. Vale, anem a veure una altra coseta en aquest tema, que és simplement els comentaris que poden aparèixer en un programa en Java. Vale, com sempre, hi ha comentaris d'una línia i comentaris de diverses línies. Si recordem, en Python, Java. Com eren els comentaris d'una línia? Els comentaris d'una línia posarem les barres creuades i el que siga. En Java posarem barra barra i el que siga. I de moltes línies, de més d'una línia, doncs així fèiem cometa, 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 posàvem totes les línies que volguérem i cometa, cometa, cometa. O 3 parells de cometes dobles també servia. Així com ho farem en barra asterisc, totes les instruccions que vulguem, les instruccions del comentari que vulguem, i ho acabarem en asterisc barra. Molt bé. Hi ha una altra documentació que és pareguda a esta, però que en compte d'un asterisc són 2 asteriscos, així posem tot el que siga, i així s'acaba en asterisc, només en un. Ara veurem per a què serveix. Diu comentaris d'una línia, tal, barra barra, sol posar-se al costat d'una variable per a dir més o menys el que guardarà. Si ja no ho diu, si no ho diu clar, no poseu això en totes les variables. Si una variable es diu import de les vendes en viva, doncs no poseu en comentari, això guardarà l'import de les vendes en viva. No. Però bueno, si és import i volem saber si ho guardarà en pessetes o en euros, doncs així en un comentari guardarà els diners en euros. O el torn volem saber els possibles valors que al llarg del programa tindrà, doncs guardarà una N si és nocturn o una D si té un, etc. Comentaris de més d'una línia, per exemple, al principi d'un programa passa per l'autor, la data i tal, o un conjunt de codi que de moment no volem que s'execute, doncs el posarem entre comentaris d'estos, per asterisc, asterisc bar. I després hi ha una cosa que es diu la documentació automàtica de Java o el Javadoc, que serveix per a documentar funcions i classes en Java. Ja veurem de les funcions, però ara veurem un exemple. Així, per exemple, anem a veure aquest exemple que deien els apunts. Anem a borrar tot això. Això, fora. Suposem que volem una funció que me diga el màxim de 3 números o de 2 números. Jo tinc una variable A que val 10, s'imagina que aquest 10 li l'hem posat per teclat, i tinc una variable B que val 20, aquest 20 també li l'hem posat per teclat, i jo voldria tindre una variable max de màxim, doncs tindré ahir el màxim dels dos. Però jo millor moltes voltes s'utilitza, si jo volgués el màxim, què faria? Si A és major que B, doncs en màxim me poses A, i si no, else me poses que en màxim és B. Jo podria fer això, però si al llarg del programa necessite moltes voltes calcular aquest màxim, i més si fos el màxim de 3, que són més instruccions, doncs repetiria el mateix codi diverses voltes. Per tant, en compte de tot això, jo voldria tindre com una espècie de maquineta, una funcioneta, que li diguera max és això, i posa'm en max el màxim
de A i B. Val? Mira que facilet. Pues vale, pues ara simplement tindríem que definir que veure com funciona eixa funció. Eixa maquineta és una maquineta, una funció que li diuen màxim, que li passes dues coses i ell te calcula el màxim. No te'l mostra, te'l calcula. Vale? Perquè aquest càlcul després li guardarem en una variable max. Vale? Per després dir, un sort, el màxim és el que tinc guardat en la variable max. Vale, doncs ens falta fer aquest màxim. NetBeans ens ajuda un poquet a construir aquesta funció i li diguem clic i crea'm el mètode eixe. Val. Mètode, funció, això de moment així ens ho creguem, eixa funció li diuen màxim i vol que per així, com a paràmetre, li passes dues coses, eixe 10 i eixe 20 o el que siga, eixa A i eixa B així m'ha posat que és la mateixa, però no té per què. Així podria posar una variable n1 i una altra variable n2. Bueno, i així ens ha posat això, que es pot configurar, però no està feta aquesta funció. Val? Ara sí, aquesta funció pues, té que calcular alguna cosa, no ho té que mostrar, li ho té que retornar. Aquí m'haig cridat a aquest màxim, jo ara vull que tot això valga el màxim entre A i B. Pues jo ara sí li diré, si el que m'ha entrat per N1, que serà la A, si N1 és major que el que m'ha entrat per N2, que serà la B, pues jo vull retornar, jo vull diguem que tot això valga eixe N1, el màxim. N1. I si no, el que voldré retornar serà el que m'ha entrat per així, eixe N2. De forma que quan ve per així li passa a màxim 10 i 20. Ve per així, N1 valdrà 10, N2 valdrà 20. Si 10 és major que 20, no. Si no, retorna 20. Retorna eixe 20 i per tant ara tot això valdrà 20, que és el que s'assigna a max. Estic anant molt rapidet per a explicar les funcions, però no patiu perquè això ho veurem més endavant. Així estava explicant un exemple de funció per explicar la documentació de funcions. Total, jo així, en el main, puc tindre aquesta funció i puc tindre 40 funcions més que me facin cosetes. Jo ara, en algun moment determinat, jo dic, vull saber així, jo tinc max igual, no recordo com se dia, si se dia màxim o com se dia o què és el que tenia. Doncs jo li dic, que estic en proves, estic en la classe proves, en el fitxer proves, doncs li dic proves, punt, i m'apareix ja les dues funcions que tinc, el main, que és la principal, i el màxim. I el màxim me diu que li passes dos numerets i te retorna, te calcula un enter. I així me diu això, privat static int màxim n1, n2, tal, però me diu Javadoc not found. No ha trobat més explicació al màxim. Ell simplement te dona informació de que el màxim se diu aixina i té això, li passes dues cosetes i retorna un enter. Per tant, li hem de dir-li, jo voldria que així me donara més informació, quan jo la necessite, tal. Doncs li dic barra arterisc, dos arteriscos, intro, i ell ja m'ha posat que s'acaba de sonar arterisc. Aquests arteriscs d'ací són per a fer guapet, encara que no estiguem donant igual. I ell ja m'ha posat que aquesta funció té dos paràmetres, dos tuberietes d'entrada, una que li diu N1, N2 i una altra per a retornar i tal. Jo així al costat li dic N1, el primer valor, jo voldria posar-li un valor enter qualsevol. I N2 serà un altre valor enter. I així, què retorna? Doncs retorna el màxim número entre els dos dels paràmetres, entre els dos que s'han passat com a paràmetres i tal. Doncs jo ara, així, quan jo li dic proves, punt, si jo me'n vaig al màxim, ara en compte de Javadoc not found, doncs ara me diu, tot el que me deia antes, però diu paràmetres, me posa guapet, així tots els paràmetres, així el que retorna, més cosetes que es poden fer a més dels paràmetres i returns, que ara no veurem, i me diu que l'N1 és un valor enter qualsevol, l'N2 un altre valor, i retorna el màxim número enter entre els dos paràmetres. De forma que això del sistema i ara sí podríem dir-li el max de A i B i tal. Igual dona a posar-li max que proves.max. A veure per què no li agrada. Max int per què no li agrada.
Com que no? Si t'ha fet el... Ah, vale, jo li he dit màxim, no max. Val? Era màxim. Ara sí. Val. Quan estem fent el system.out.println, println és una funcioneta, una maquineta que li passes uns paràmetres i fa coses. Pues de fet, així, si posem system.out. Ens apareixen cosetes que tenim en el fitxeret system.out. I tenim de printlns, n'hi ha moltes funcionetes println. Una que li passes com a paràmetre un string, altra que li passes com a paràmetre un booleà, val? I així estaria el javadoc, este d'ací. Els paràmetres, pues un valor booleà tal, i me fa tal cosa tal. Si me'n vaig així com a paràmetre, pues li passe un caràcter, així tal, val? I cada un té la seva documentació. Pues en cada un, el printf, pues així li passes aquestes cosetes i tal, i te diu la versió, eixe sins, eixe lo que siga, eixe throws, eixe returns, eixe tal, pues així posant-li arroba param o arroba return o arroba altres coses, pues ens fa després la documentació ja automàtica. Val? Molt bé. Tot això és el que s'ha explicat ahir i ja està. Ara només quedaria fer exercicis per a acabar el tema. No tenen per què tindre a veure en les excepcions i en els comentaris, però com estem acabant el tema, doncs ara farem uns exercicis de repàs. Què valdran les següents expressions? X major o igual que 0 o X menor que 0. Dius, no sabem el valor de la X, igual dona. Val? Si ens fem el dibuixet, possibles valors de la X d'un número. Si està el 0, val? Ens diuen que la X és major o igual que 0, és a dir, major o igual que 0, sense límit, val? Tots estos, que la X està així, o X és menor que 0, o X està així, val? O així, normal. Per a tots els valors de X es complirà que és major o igual que 0 o que és menor que 0. Val? Dit d'una altra forma, si imaginem, si sempre està comparant amb el 0, doncs anem a fer la prova amb un número positiu, amb un número negatiu i amb el valor 0. Si tenim això, X major o igual que 0 o X és menor que 0. Anem a provar amb un número positiu, el 2. 2 és major que 0, vertader. Vertader o el que siga és vertader. Per tant, si és un número positiu, dona vertader. Anem a veure en un número negatiu. Menys 2. Menys 2 és major o igual que 0, fals. Menys 2 és menor que 0, vertader. Vertader o fals, vertader. I si fora 0, per exemple, el número 0, X és major o igual que 0, vertader. Vertader o el que siga, vertader. Per tant, valga el que valga la X sempre serà vertader. Per tant, el resultat de l'expressió és vertader i si estem parlant de Java, doncs el resultat serà true i en minúscules. D'acord? Molt bé. Així ja tindríem el primer cas de l'1 i ara anem a veure el segon cas, que serà per l'estil. Diu, X és igual a Y o X és distint de Y. Si tenim un valor de X i un valor de Y, val? Podrà ser que siguin iguals, o són iguals o són diferents. Normal, sempre se complirà, que independentment de lo que tinga un i lo que tinga l'altre, o els dos són iguals o els dos són distints. Suposem que siguin iguals, els dos possibles casos són que siguin iguals o que siguin distints. Si tenim X igual a Y o X és distint de Y, doncs suposem que X siga igual a Y. Per exemple, el 2. X val 2 i la Y val 2. X és igual a Y si vertader, vertader o el que siga serà vertader. Anem a posar que X siga distint de Y. Doncs que la X valga 2 i que la Y valga 3. X és igual a Y, fals. O X és distint de Y si vertader, vertader el que siga, vertader. Així hem triat dos casos perquè s'estan comparant un amb l'altre. Si són iguals o distints, doncs comparem iguals o distints. Abans els casos que hem fet, els únics possibles casos, si estem comparant amb el 0, doncs serà o major que 0, menor que 0 o igual que 0. Siga com siga la X, tal. Per tant, la forma de raonar el per què, i per tant este també seria true. La forma, si això vos ho poso en un exercici, doncs diríeu l'1 és true perquè siga quin siga el valor de la X, tant si és major que 0 com si és menor que 0, sempre serà vertader.
perquè si això és verdader, això és fals, però bueno, igual dona, si és verdader i esto és verdader, i si això és fals, este és verdader. El mateix per a este. Este d'ací és exactament igual com este, però canvia l'operador. Si recordem l'operador este, es deia OR exclusiu. Funciona igual com un OR, però és exclusiu. Els dos vertaders no poden ser. Si és este no pot ser. Per tant, suposem este és verdader. Si suposem que este és verdader, este serà fals. Perfecte, verdader o fals, verdader. Suposem que este siga fals, en aquest cas, este serà verdader. Val? Els dos verdader al mateix temps no pot ser. És a dir, o x és igual a y o x és distint de y, però este i este al mateix temps no se poden donar mai. Per tant, verdader. I l'últim, tenim 4 major que 3 o exclusiu 3 menor que 4. Vale. 4 és major que 3, verdader. 3 és menor que 4, verdader. Verdader o exclusiu verdader, fals. Val? Si hagués sigut este, sí, verdader o el que siga és verdader. Però els dos verdaders en un or exclusiu d'estos no pot ser. Per tant, el resultat seria fals, en minúscules, perquè este menjava. D'acord? Molt bé. 22. I fes un programa que demana per teclat una quantitat entera, sense decimals, d'euros i el desglose en bitllets els mínims possibles i en monedes d'un euro. Per exemple, si tenim 1.397 euros, doncs voldrem que ens doni 1.397. Són quants bitllets de 500? 2, un bitllet de 100, tal, un bitllet de 200, un bitllet de 100, un bitllet de 50, dos bitllets de 20, 0 de 10, un de 5 i dos monedes d'un euro. Si sumem tot això és 1.397. I és la distribució, home, podria ser que en compte de dos bitllets de 500, doncs en tinguera més d'estos o més d'estos i tal, però diu la quantitat mínima, val? Els mínims possibles, bitllets i tal. Bueno, com fem això? La forma de plantejar-ho. Diguem, a veure, si jo tinc 1.397 euros, si jo li tinc que donar a algú això en bitllets, i a veure, en bitllets de 500, quants bitllets de 500 m'ixen així? Doncs 3 no arriba, són 2 bitllets. Eixe 2, com l'hem calculat intuïtivament, hem dit el 2. Hem de pensar, com he arribat jo a eixe 2? Doncs el que jo he fet ha sigut, per arribar a eixe 2, si tenia 1.397 euros, el que he fet ha sigut, mentalment, ha sigut fer una divisió de 500 i que a 3 no arriba. Val? Són 2. 2 per 500 a 1.000 sense treure decimals. 2 per 500, 1.000. I quants se'n sobren? 397. Val? Ara, dels 397, en quants bitllets de 500 no pot ser? Té 200. Quants bitllets hi ixen ahir? Doncs un. No, 2 no arriba. Com ho han fet? Perquè 397 entre 200 és 1, 200 per 1, 200, i sobren 197. Val? Tenim dos bitllets de 500, tenim un bitllet de 200, i amb el que queda, doncs veurem a veure quants bitllets de 100. Quants bitllets de 100 ixen ahir? Un. Com ho hem sabut? Perquè 197 entre 100 ix a 1 i sobren 97. Val? Un bitllet de 100. Aixina, estem fent tot el rato divisions, val? I mos quedem en este número. Este com era? Este era el residu de la divisió. Val? Per tant, per a calcular este d'ací, posem el rotet. Per a calcular este d'ací estem fent una divisió. Val? I per a calcular este d'ací estem fent el residu de la divisió entre aquests dos. Val? Per a fer este estem calculant el residu i per a fer este estem calculant la divisió. Val? La barra. Bueno, doncs sabent això ja podem fer el nostre programa. Es tracta de repetidament, val, anar fent divisions i anar agarrant el mode este. De forma que tindríem així, això és el d'abans, ho llevem. I això també fora. Va. Per tant, el primer seria demanar aquesta quantitat d'euros.
pues, int euros igual, bueno, primer preguntem, sou quants euros? I ho arrepleguem. Teclat.next int, ja tenim els euros. Ara, constantment haurem de fer divisions. Val? Almenys una, doncs, fes-me aquestes divisions, també podríem fer un while, anem a fer un do while. Fes això mentre què anem fent divisions? Doncs mentre així ens quede alguna coseta, val? Mentre així ens quede alguna cosa. Mentre els euros que ens queden, val? Mentre els euros que queden siga major de 0, per exemple. Val? Anirem fent divisions. Ara, aquests euros queden, doncs serà una altra variable, int euros queden, i a primera hora quants euros queden? Els mateixos que m'han dit així. Val? Euros queden igual a euros. Val? Eixos que queden, pues, li direm simplement, a veure si fem control R, canviem la data d'això i li direm els euros que queden. Val. Ara, què hem de fer per a veure quants bitllets de 500? Pues, eixos euros que queden dividit entre 500. Pues li diguem, bueno, més variables que tindrem. Tindrem les variables de bitllets de 500, bitllets de 200, una quantitat per a bitllets de 100, bitllets de 50, bitllets de 20, bitllets de 10, bitllets de 5 i monedes d'un euro. Val? I diguem, vale, doncs eixos bitllets de 500, com hem calculat això? Eixos bitllets de 500 és la quantitat que queda entre 500. Val. Doncs és igual, la quantitat de bitllets de 500 són els que queden dividit per 500. Ja tenim això. Ara, necessitem veure ara els que queden, per després els que queden dividir-ho entre 200 i tal. Doncs això que queden se calcula com el mod, l'operador, el residu de la divisió. Este entre este tal i residu tal. Doncs això és els que queden mod 500. I per tant li direm així. Ara, els que queden són els que quedaven abans mod 500. Anem a per els de 200. Bitllets de 200, quants seran? Doncs bitllets de 200 són els que eixos que quedaven entre 200. Però el mateix. Els que queden partit per 200. I ara, quins seran ara els que queden? El mateix, però en el mod. Ara els que queden serà els que quedaven abans, mod 200. I així anem fent. Els bitllets de 100, s'hem posat queden i queden. I bueno, igual com en els acumuladors i això, en compte de posar queden igual a queden tal, queden igual a queden tal, en compte d'això li farem el simbolet este, així no ens estalviem teclejar tant. Això volia dir queden igual a queden mod 500 i així el mateix. I ara direm bitllets de 100 és els que queden partit per 100. I els que queden, i per no teclejar tant, posem control Q, li posem una Q ahí de queden i ja està. Queden tant per cent igual 100. I després bitllets de 50 és igual a queden partit per 50 i els que queden tant per cent igual 50. El mateix per als de 20, bitllets de 20 és igual a Q partit per 20 i els que queden tant per cent igual 20. Els de 10, per el que queda ja ho acabem. Els de 10 i quantitat per cent igual 10. Els de 5, bitllets de 5 igual els que queden partit per 5 i els que queden tant per cent igual 5. I ara els que queden al final, el que no arriba ni a un bitllet de 5 euros, són ja els euros. Pues la quantitat monedes d'un euro serà igual a eixa Q, a eixos que queden, i ja està.
Podríem haver fet M1 igual a Q mod 5, sí, i ja ho tindríem. Per tant, això, diguem que per fer-ho algun comentari, no hem de comentar sempre cada línia de teclat, però les parts més diferents, doncs, entrada de dades per teclat, així si voleu, li posem això, vindria en la declaració de variables, Ctrl-Shift-F, així posem declaracions, entrada de dades, càlculs, així vindrien els càlculs, i ara ja vindria l'eixida de resultats. Tot això mentre... No, perdó, així no hi ha ningú bucle. M'he ratllat així. M'he ratllat perquè no n'hi ha res que se puga automatitzar, que se puga repetir. Jo he dit així, això ho farem mentre tal. No, simplement farem aquesta divisió, farem ixa i ja està. No es pot automatitzar perquè si cada volta és 500, 200, 100, així no podem, ara resta-li'n 300, ara resta-li'n 100, ara 50, ara 20, no. Si això sempre fora, si n'hi hagueren bitllets de 500, bitllets de 400, bitllets de 300, de 200, de 100, sí que ho haguérem pogut automatitzar en un bucle, però així n'hi ha no. Per tant, si no hi ha bucle que valga, Ctrl-Shift-F i queda ahí, i una volta fem això, ja tenim l'eixida de resultats, que és simplement mostrar què ens diu així. Bitllets de tal. Copiar i pegar. Bueno, a veure si ens apanyem. A veure si anem a fer-li un sort. No li agrada. No, perquè este necessitava... A veure, volia automatitzar això, però... Sort de tal. Bé, acabarem més pronte escrivint-ho a mà. Bueno. Tindrem bitllets bitllets de tant, de 500, bueno, tot això fora, i ara sí, bitllets de 500, bitllets de 200, bitllets de 100, bitllets de 50, bitllets de 20, bitllets de 10, bitllets de 5 i monedes d'un euro. Monedes d'un euro, tantes. I ara sí, li posem els bitllets de 500, les variabletes de cada una. Bitllets de 500, bitllets de 200... Bueno, està clar, no cal que continuem, però per lo que me queda en el convento ho acabem i així veiem si funciona i tal. Així serien els bitllets de 20, els bitllets de 10, els bitllets de 5 i les monedes d'un euro. D'acord? Molt bé. Pues, si no m'he enganyat, ja estaria. I provem i li posem aquesta mateixa, 1397 i mos hauria de traure això, 21112, 21112, 012, 012, d'acord? Molt bé. Doncs ara faríem 23. Diu, programa que demana 10 números per teclat. En acabant, caldrà mostrar un missatge dient si s'ha introduït algun número negatiu o no. Sí o no, variable booleana. A més, es mostrarà la quantitat de números parells i la quantitat d'imparells. Doncs este el deixem per després. Ara simplement anem per parts. Programa que demana 10 números per teclat. Doncs no anem a necessitar 10 variables. Simplement anirem demanant-ho sempre sobre la mateixa variable i cada volta anirem veient si és negatiu o no per alçar l'interruptor corresponent, etc. És a dir, de moment demanem 10 números per teclat.
Doncs si volem fer alguna cosa 10 voltes, ara tot això ho borrem, i faríem un for, el tabulador, ja ell ens posa alguna perquè fas alguna 10 voltes, del 0 fins al 9, mentre la i és menor de 10. No és la condició, repetisc, recorde, no és la condició d'acabar, sinó mentre la i és menor de 10, entra al bucle. Doncs voldrem demanar 10 números. Doncs shout, list meu número, i la repleguem en una variable num igual a teclat next int. Aquest número l'haurem de declarar int num. Ara el que volem és, després d'introduir-los, caldrà mostrar un missatge dient si s'ha introduït un número negatiu o no. Per favor, el que necessitem, diu, després d'això, li direm if algun negatiu, me mostres shout hi ha algun negatiu, i si no, no hi ha ningú negatiu. Else shout cap negatiu. Ens faltaria això, que és una variable booleana de vertader o fals. Doncs així li diguem algun boolean, algun negatiu. I ara sí, això seria entrada de càlcul. Així, al mateix temps que estem introduint les dades, anirem a fer càlculs, de si és negatiu, de si no, i de tal. Llavors, podríem posar entrada de dades i càlculs. Ara ens falta posar-li valor a aquesta variable. Quan la posarem? És una variable booleana. És un interruptor. De forma que anirem demanant els números i de moment no tenim ningú número negatiu. Algun. I quan nasca un número negatiu, de moment tenim l'indicador, la bandereta de números negatius, que no n'hi ha, està a catxar. I anirem demanant números. El meu número, el 3 és negatiu? No. El 4 és negatiu? No. El 5 és negatiu? No. El menys 1 és negatiu? Sí. Pam, alce la bandereta de que n'hi ha algun negatiu i ja la tinc a alçar. Si ara ens donen un número tal, diu, és negatiu? No. La catxa la bandereta? No, no la tinc que catxar. Una volta ja està alçada, ja n'hi ha números negatius. Perquè si no, si ara la catxara, al final diria, no n'hi ha números negatius. No. En el moment en què n'hi ha un, l'alce i ja no s'acatxa. Diguem que això és la bandereta, és l'interruptor d'haver números negatius. A primera hora no hi ha números negatius i quan n'hi ha un, l'alce. Per tant, és el que anem a fer. I direm, a primera hora, com està la bandera? I no li diguem bandera, li diguem algun negatiu. Algun negatiu, de moment no n'hi ha. De moment és false. Només així, cada volta que ens donen un número, diu, anem a veure si el número que m'han donat, si el número que m'has donat és negatiu, vaig alçar la bandera. Algun negatiu igual a true. Li faig el ser algun negatiu igual a false? No, per el que havíem dit abans. Una volta s'alça, ja no la catxem. Quan acabem de dir tots els números, me diria si n'hi ha algun negatiu, així és com si li posarem if algun negatiu igual a true, però com la variable és booleana, podem posar-ho directament així. Si n'hi ha algun negatiu, si això és true, entrarà per així. Doncs la part de negatius, això ja estaria. En acabant caldrà mostrar un missatge dient si introduïm un negatiu o no. Diu, a més, es mostrarà la quantitat de números parells i la quantitat d'imparells. Doncs així podríem posar això. Controlar negatius i ara sí, comptar parells i imparells. Ens diu que contem quantitat de parells i d'imparells. Doncs anem a comptar-ho. Si aquest número, com se sabia si era parell, si el residu de la divisió és 0, és un número parell. Per tant, agarrarem un comptador de parells més, incrementamel. Recordem, parells n'hi hauria que declarar-lo, tindria un int parells i un imparells i
abans del bucle, recordem els comptadors, abans del bucle s'han d'inicialitzar. Quants parells tinc al principi? 0. Quants imparells tinc al principi? 0. I si no és parell, és que és imparell. Else, doncs imparells més. I ara sí, ja en l'eixida de resultats, que podríem posar així, eixida de resultats, doncs diríem això, i pel que fa als positius i negatius, doncs sou positius, parells. Parells, n'hi ha estos parells i imparells, n'hi ha estos imparells. Així ja estaria. El que passa és que dius, si sabem que hi ha 10 números i que 4 són parells, doncs 6 van a ser imparells. Per tant, el d'imparells no ens serviria el càlcul per a res. Per tant, borrem això, simplement contem els parells i a l'hora de mostrar els imparells, quants n'hi hauran? 10, els que n'hi havia, menys els parells. I això ho posem en parèntesi perquè no es queixa, fem l'operació i després la concatenem en eixa. Ara suposem que en compte de 10 haurem dit introduir 100 números. Però què passa? Així posaríem el 100 i així posaríem el 100. Però per a provar això, vaig a veure si funciona, no tenim que estar introduint 100 números. Doncs què passa? Ara, vaig a fer una prova i vaig a posar així, en compte del 100, 3, i així també li tinc que posar 3. Imaginem que hi haguera altres càlculs que necessitarem eixe 10 o eixe 100 i altra volta tinguera que modificar el 3 perquè s'hi pugui allà. En compte d'això, jo li dic, per a facilitar la feina al programador, vaig a posar-ho en una variableta i li dic així, és la quantitat de números. Doncs int, eixa quantitat de números és igual a 100, i jo per tant així jo li poso eixa quantitat de números i així li poso eixa quantitat de números. Quantitat de números. De forma que això me funcionaria per a 100. Diu, vaig a provar-ho. No vull posar 100 números, em posa 3. Només tinc que canviar-ho així. En tot el programa ja no ho posa. I per tant, així li diria 3 i ara tinc 3 números i prou. Ja no tinc que modificar-ho així, ni tinc que modificar-ho així, i així no m'oblide de canviar-ho en els altres llocs ni res d'això. I com eixa quantitat de números no va a canviar al llarg del programa, doncs li posem així el final. Recordem que això era per a dir una constant. De forma que si més endavant haurem posat, ara el números que siga 5, doncs això ens donaria error perquè hem dit que és final i no pot haver un canvi de valor. Una volta es posa el valor ja no se pot canviar, és el valor final, és una constant. Per tant, ens assegurem que no tindrem després instruccions d'estes i tal. Sempre que vulguem tractar alguna cosa com una constant, que no va canviar al llarg del programa, sempre hi posem el final. I per convenció, sempre les constants es posen tot el nom en majúscules. Doncs control R, li diguem quantitat de números, de forma que ja ho tindríem. Molt bé. Doncs, si voleu, provem, però... I ara ens demanarà aquests 3 números. El 3, el 4 i el 6. Cap negatiu, n'hi ha 2 parells i un imparell. I si ara li posarem algun número negatiu, el 2, el menys 2 i el 2 altra volta, doncs hi ha algun negatiu i 3 parells i 0 imparells. En compte de la variable booleana, doncs simplement haurem pogut comptar quants negatius n'hi ha i al final ja sí li diríem si la quantitat de negatius és major que 0, n'hi ha algun tal, però paquetes que estar ahí comptant, no vols comptar-los per a res, simplement vols saber si n'hi ha o no n'hi ha. Molt bé. Doncs ja estaria. I després ens en recordem, a l'hora de presentar-me això, doncs en compte de 3, dius no, o els 10 que demanava l'enunciat, doncs ja ho tindria. Molt bé.
Vale, 24 diu, demana dos números i calcula la potència. El primer número elevat al segon, amb un bucle. En acabant, mostra aquesta potència. És a dir, hem de demanar dos números, per exemple, el 2 i després el 4, val? De forma que volem calcular 2 elevat a 4. Val? A este se li sol dir la base i a este se li sol dir l'exponent. De forma que en Python podríem fer 2 elevat a 4, val? Però en Java no ho tenim, igual hi ha alguna funció que sí que ho fa, val? Però ho farem a base de multiplicacions. 2 elevat a 4 és multiplicar el 2 per ell mateixa 4 voltes. 2 per 2 per 2 per 2. Val? Per tant, hem de fer moltes voltes, diguem, 4 voltes una multiplicació. Bueno, primer el multiplicaríem per l'element neutre, val? 1 per 2, 2. Després, eixe número resultat per eixe 2, 2 per 2, 4, eixe número resultat per eixe 2, 8, i eixe número resultat per 2, que serien 16. Per tant, en una variable resultat anirem guardant-nos estos numerets. Val? Serà un acumulador de productes, de forma que hem de fer 4 voltes multiplicacions de 2 en 2. Per tant, 4 voltes hem de fer n voltes, doncs un for és l'estructura més idònia. En el for, en Java, recordem que teníem 3 coses separats per punt i coma. Val? De forma que si hem de fer alguna cosa 4 voltes necessitem un comptador, per exemple la i. La i valdrà 1, 2, 3 i 4, per tant la i la primera volta valdrà 1, mentre la i és menor o igual que 4, entrarem, val? I cada volta, a cada passar, la i la incrementem. De forma que quan i val 1, 1 és menor que 4, sí, farà la multiplicació, l'acumularà. Després la i valdrà 2, 2 és menor que 4, acumularà 3, 4, i quan la i valga 5 ja no entrarà i així mostrarem el resultat. D'acord? Vinga, doncs anem a fer-ho. Vindrem així i tindríem... necessitem algo. Bueno, primer demanaríem les dades. Val? L'entrada de dades i li diríem show dis-me la base. Dis-me la base i ara plegaríem la base. Base igual teclat nextint. I a continuació demanaríem l'exponent. Dis-me l'exponent i ho agarrem en un... Així, l'exponent igual a teclat nextint. Així doncs, hauríem de controlar que aquest enter no siga una lletra, etc. Anem a obviar això perquè ja ho hem fet en altres exercicis i per tant no ho anem a fer. Però si ens ho demanaren, controla que no hi hagi una lletra, doncs ho posaríem. De moment així anem a obviar-ho. Ja tenim l'entrada de dades, ara vindrien els càlculs i després hi ha l'eixida de resultats. En els càlculs, així és on tenim que fer aquest for de recórrer això. Per tant, un for, si li féssim automàticament for i el tabulador, i ens posa això. Des de i igual a 1 i menor o igual que 4, perdó, que 4 no, i menor o igual que, si estàvem dient, i menor o igual que 4 suponent eixe 4, i menor o igual que l'exponent. Perdó, així. Val? I menor o igual que eixe 4, en compte d'eixe 4, és l'exponent. I menor o igual que l'exponent. Per tant, i menor o igual que l'exponent, igual donaria i igual a 0 i menor que exponent. I ara sí, necessitem eixe resultat, que a primer farem resultat és igual al resultat que ja teníem abans multiplicat per la base. Sempre així estem fent que el resultat és el que ja tenia per la base. Després, en l'altre, el resultat serà el resultat que tenia per la base. El resultat serà el que ja tenia, res igual a res per la base, res igual a res per la base. Per tant, res igual a res per la base. Ens fa falta eixa variable resultat, doncs tindrem així una variable, podríem posar-la per així. De fet, així podríem posar totes les variables que necessitem. La base, l'exponent i el resultat.
I així no la declarem, així no les declarem totes dalt, i així tindríem el resultat, igual al resultat per la base. Així es queixa perquè els acumuladors s'han d'inicialitzar. A primera hora serien res que siga el que tenia abans, però que tenia abans no li ho hem dit. I ho haguem pogut posar així, el valor inicial, però sempre hi posarem justet abans del for. Per si això estiguera dins d'un altre bucle, hauríem d'inicialitzar-lo cada volta que passem per així. Per tant, no l'inicialitzarem així, sinó sempre abans del for. Res igual, els acumuladors s'inicialitzaven a 0, però quan acumulàvem sumes. Però què passa si l'inicialitzem aquest resultat a 0, 0 per 2 és 0, i sempre 0 per 2 sempre serà 0. S'inicialitza sempre, l'element neutre de la multiplicació, que és l'1. El resultat és 1. Per tant, resultat igual al resultat per la base, tal. Quan ja hem acabat, al final, en l'eixida de resultats, ja mostrarem aquests resultats. Sort, podríem posar base elevat a eixe exponent és tant el resultat. Anem a veure si funciona. La base 2 elevat a 4, 2 elevat a 4 és 16. 2 per 2, 4, per 2, 8, per 2, 16. Comprovem números xicotets també, a veure si funciona. 2 elevat a 1, 2 elevat a 1 és 2, i ara 2 elevat a 0 no és 0. Recordem que 2 elevat a 0 sempre és 1. Hem de mirar tots aquests casos, límits, per veure si s'està fent-ho bé o ens hem enganyat al principi o el que siga. Molt bé, ja tindríem este. I passaríem ara als altres dos exercicis que són semblants. I serien estos d'ací, són els d'endevinar número. Tant este com este són d'endevinar un número, però el que farem en Python és més paregut a este, però este, així com el que fèiem en Python era l'ordinador el que triava el número i l'usuari el que ha d'endevinar el número, així és al revés. Aquest és un programa d'endevinar un número, però és l'usuari qui pensa un número de l'1 al 100 i no l'introdueix per tecla ni res, el pensa. L'ordinador ha d'endevinar-lo. L'ordinador triarà un número, diu, és este, això ho dirà l'ordinador, i l'usuari li dirà, sí que és, o és menor, o és major, i així tot el rato fins que sigui encertat. Per tant, el que farem serà això, triar un número i nosaltres pensem que és un número, però l'ordinador repetidament, és a dir, hi haurà un bucle per ací que repetidament, què té que fer l'ordinador? Moltes voltes té que fer una sèrie de coses. Triar un número, després mostrar eixe número, preguntar, és eixe número? Mostrar eixe número i preguntar, no? Preguntar eixe número, mostrar eixe número i preguntar, és eixe? I l'usuari li haurà de contestar, és eixe, i haurem de contestar que sí que és igual, o no que és menor, o no que és major. Per exemple, aquestes tres coses. I després, les accions que té que fer l'ordinador. Depenent, si és igual, ja hem acabat. Així, diferents casos. Si és igual, eixirem del bucle. Si és menor, així, a primera hora, tenia que triar un número entre 1 i 100. Així després voldrem que tria un número, si el número era menor, si hem triat, per exemple, si així estava l'1 i així estava el 100. I suposem que nosaltres hem pensat el 80. Menuda cochina. El 80. Però això no ho sap l'ordinador. I ara l'ordinador diu, el 50. Nosaltres li haurem de dir, no, és major.
Per tant, al següent torn, l'ordinador no ha de triar un número entre 1 i 100. L'haurà de triar, si li hem dit que és major, entre 51 i 100. Val? Per tant, ara, quan voldrem que siga entre 51 i 100, aquestes dues cosetes aniran variant. Este serà el límit inferior i este serà el límit superior. Per tant, si és major, si li contestem major, és el límit inferior el que haurà de canviar. I li haurem de dir, doncs el límit inferior ara serà eixe 51. És a dir, el número que tu m'has dit, el número que havia pensat l'ordinador, més 1. Si havia dit el 50, doncs ara serà el 51. Mentre que si li havíem dit menor, imaginem que no havia dit el 50, sinó que havia dit el 90, doncs nosaltres li direm, no, és menor. Per tant, el nou número que té que buscar l'ordinador estarà entre el límit inferior i el 90. Ara això haurà de canviar. Ara el límit superior haurà de ser el número que li havíem dit, eixe 90, això era el número que li havíem dit que havia pensat l'ordinador més 1, i ara serà el número que havia dit l'ordinador menys 1. Val? Això és el número que havia dit l'ordinador. Vale? Per tant, tenint aquesta estructura, d'alt o baix ja podem fer-ho. Ara, doncs anem a fer un bucle, diríem així, borrem-lo d'abans. Vale. I fem el bucle. El bucle no sabem quantes voltes ho ha d'endevinar, per tant un for no serà un while o un do while. Podem posar-li ja així la condició, while que per almenys ha de fer una volta repetir el fet de triar un número i tot això. Per tant, anem a fer-ho. Tot se podria fer en whiles, en do whiles i en fors, val? Però l'estructura més idònia jo crec que és un do while perquè almenys ho ha de preguntar una volta, el triar un número mostrarà aquest número i tal, i per tant, primer farem el que siga i després veurem si s'ha de tornar a repetir o no. Estarem fent tot això mentre que, doncs, mentre no ho siga encertat, mentre no encerte el número. Val, mentre no encertar el número. Ara, eixe encertar serà una variable booleana, doncs així, boolean encertar. I a primera hora li haurem de donar un valor abans d'entrar al bucle. L'ha encertat aquest número? No, de moment no. Per tant, encertar és igual a false. Bueno. I ara, així, li diríem tot el que hem posat així, així no, així. Així tenim que fer, què tenia que fer el bucle? Triar un número de l'1 al 100, bueno, després haurà de triar un número de l'1 al 50 o del 90 al tal o el que siga. Per tant, eixe 1 i 100 no va ser sempre 1 i 100, anirà canviant. Triar un número entre el límit inferior i límit superior. Doncs anem a dir al principi quins seran eixos límit inferior i superior. El límit inferior serà 1 i el límit superior seran 100. I així posarem les variables int, límit inferior, límit superior. I ara sí, serà... Espera, anem a fer això més xicotet perquè es veuen les dues coses alhora. Triar un número entre 1 i 100. Doncs així posarem triar número entre el rang de possibles valors. Després mostrarem el número i preguntar. Mostrar número, el número triat per l'ordinador i preguntar. I després prendre les accions d'eixir o el que siga. Actuar depenent del que ha contestat l'usuari. De si és menor, major o igual. Triar un número. Per a triar un número, a veure, així no sé si ens diu l'enunciat. Vale, no, res, això era en l'altre. Triar un número dins del rang, val? De l'1 al 100 o de l'1 al 50 o el que siga. Com triem eixe número? Per exemple, si hem de triar un número entre 1 i 100, podríem triar, a veure, sí, podríem triar
qualsevol en l'ordinador, podria agarrar-ne un aleatori entre 1 i 100. Però la idea és que si sempre triem numerers de per a si, per exemple, potser té poca possibilitat d'acertar. Perquè si li dius el 2, després te dirà, no, està entre el 3 i el 100. I es tracta de que el rang cada volta sigui més xicotet. Val? És més xicotet, però volem que sigui molt més xicotet. Per tant, la idea, si a primera hora tenim que he d'encertar un número entre l'1 i el 100, si a tu t'ho digueren, digue'm un número del 100, doncs tu potser diries el 50, no? El que està al mig, per si te diuen no menor, doncs dius, vale, ja sé que tots estos ja sé que no són. O si digueren no és major, doncs tots estos no són. Per tant, sempre que agarrarem l'ordinador, li direm que la forma de treballar és que agarre sempre el del mig d'estos. Quin és el del mig? Doncs la meitat de 100 en este cas, 50. Vale. Però i si després el número que n'hi haguera que encertar està entre 50 i 100? Com agarrem el del mig? Doncs el del mig quin serà? 75. Val? Com ho sabem això? Doncs 100 més 50, 150 entre 2, 75. Per tant, per a trobar sempre el número del mig del rang, sumarem els límits i dividirem entre 2. D'acord? Bé, per tant, anem a triar el número dins del rang. I diríem, doncs, el número que ha triat l'ordinador, número de l'ordinador és el límit inferior més el límit superior partit per 2. Anem en compte perquè així el que farà, si recordem les regles de prioritat, serà dividir este entre 2 i després sumar-li el límit inferior. I no, volem que sume estos 2 i partir per 2. Per tant, recordem posar tot això entre parèntesis. Eixe ord no li l'hem posat, eixe número que ha de triar l'ordinador no l'hem posat, el posem ara. Vale, ja l'ha agarrat. Doncs ara el mostrem. Sort, no, això era triar el número, eixe ja estaria. Ara, en l'apartat mostrar el número i preguntar, doncs sort. És este, és el tal, i posem així el ord, i posem un interrogantet així, guapet, tal. I li direm que ens conteste, dis-me si és igual o si és menor o si és major. Val? I ara voldrem que per teclat ens donen un caràcter. Val? Eixa pista que ens donen va ser un caràcter. Li diguem així, de tipus char, voldrem la pista que ens donen, de si és igual, menor o major. Si és igual no és ninguna pista. Si és igual, ja haurem acabat. La pista o la resposta de l'usuari, conforme vulguem dir-li. Pista és igual a teclat. No hi havia un next char, recordeu, hi havia un next line, però això ens donava una cadena de caràcters, i una cadena de caràcters no puc guardar-la en un caràcter, encara que després ens en donen un. Si recordem, d'eixa cadena teníem que agarrar el primer caràcter, per tant li fem el charat de la posició 0. Ja hem agarrat això. Ja està, ara ja ens ho ha preguntat, ja li hem preguntat això a l'usuari, i l'usuari ja ens ha contestat o ixe, o ixe, o ixe. 3 possibles valors. Doncs un switch. Vindrem així i direm switch. Switch, la variable, pista. Obrim, tanquem, i així posàvem els keys. En cas de que m'has dit un igual, i recordem, els possibles valors de la variable esta anaven entre cometes simples, els caràcters entre cometes simples. Si m'has dit un això, doncs ja ho he encertat. Per tant, així tenim la variable encertar, doncs li diguem encertar igual a true. Ja l'hem encertat. Encertar igual a true. Podríem dir-li així un missatget de que enhorabona ja l'has encertat, o bé, quan eixim del bucle, així, enhorabona ja l'has encertat. Ho direm al final mateixa. I recordem, en cada case del switch n'hi havia que posar un break, si no quan entrava en un, després feia els altres cases també. Doncs així mateixa, li diguem en la mateixa línia. Ara, en cas que ens hagi dit el menor, recordem, o el major, fem així conforme està ahí. Si ens han dit que el número era major, el que havíem dit era que el límit inferior era igual a el que ens havien contestat l'ordinador més 1. En aquest cas, el que hem de fer és que el límit inferior siga igual a el que ens ha dit l'ordinador més 1. I el break.
En cas de que ens diguen no, és menor, doncs què haurem de fer? El límit superior igual al número que ha dit l'ordinador menys 1. El límit superior és igual a l'ordinador menys 1 i el break. I després el default era que si ens han contestat ni això, ni això, ni això, doncs no sé, sort, resposta incorrecta. I no fem res més. Simplement li avisem que no ens ha contestat res més i, bueno, i tornaria altra volta al bucle. Resposta incorrecta. I ara sí, en el bucle, quan acabe del switch doncs diria encertar. Doncs si no ha passat per així, si no ens ha dit que és igual, doncs tornaria altra volta i agarraria el nou numeret que tria l'ordinador, la meitat d'aixòs dos, etc. I quan eixim del bucle, així la podrem dir, doncs sort, molt bé. No, o he guanyat, així és l'ordinador el que guanya. Molt bé, no, doncs he guanyat. Podríem fer-ho en un comptador d'intents, doncs ho he aconseguit en tal, així és l'ordinador el que ho ha d'endevinar. Molt bé. Doncs crec que ja estaria, faltaria provar-lo. Ara anem a provar-lo i... Bueno, executem... Vale, i ara ens diu, és el 5... Abans, tornem a executar-lo perquè s'entenga això un poquet. Pensem, doncs anem a dir que és el 76. Val? El número que hem pensat és el 76. L'ordinador l'ha d'encertar. Doncs tanquem això. I ara ens diu, és el 50 i li hem de contestar o això, o això, o això. 50 i hem de dir no, és major. Doncs li contestem major. És el 75? No, li hem de contestar major. Veus? Ha agarrat la meitat entre el 55 i 100. Li contestem major. És el 88? No, és menor. I poquet a poquet va acostant-se al 76. El 86, menor. És el 78, menor. És el 76? Sí, igual. I he guanyat. D'acord? Molt bé, doncs això seria la idea. I després l'altre exercici, ja és com si fos el que farem en Python. És diu, altre programa d'endevinar un número. Ara és l'ordinador el que tria un número de l'1 al 100. Igual com en Python, veurem una funcioneta, no sé si en Python o en Absent, que buscàvem, hi havia una funcioneta, rand o alguna d'això per a trobar un valor aleatori entre un rang, de l'1 al 100 o de l'1 al que li diguem. Doncs ara te diu, busca tu la vida un poquet, busca en internet una funció que calcula un número aleatori en Java. Per tant, l'ordinador tria un número aleatori. Ara l'usuari ha d'intentar endevinar-lo amb els missatges que vaig a dir en l'ordinador i si el número a encertar és major o menor del que ha dit l'usuari. I ja està. Simplement no ens dirà està entre tal i està entre tal, simplement major o menor. Doncs ara borrem tot això. I ara sí, borrem això. I haurà de fer alguna cosa per l'estil, el que abans. Ara, què ha de fer el programa? Ha de buscar un número, ha de triar un número aleatori. Triar un número aleatori. Que no l'ha de mostrar en pantalla ni res. Això només ho ha de fer una volta, triar un número. I després serà moltes voltes, en un bucle. Ja veurem si ho fem en un while, en un for, en un do while. Què hem de fer? Doncs li hem de dir, digues un número, arrepleguem aquest número, este número aleatori, doncs li direm aleatori. I el número que agarrem, doncs la guardarem en num. Després de replegar aquest número per teclat, això seria replegar el número per teclat. Després, ara, l'ordinador ha de prendre una decisió de si aquest número és igual, si el número és igual, doncs acabar. Si és menor, mostrar missatge de menor. Si és major, missatge corresponent. Si el número és major, doncs missatge de dir és major i ja estaria. I quan acabi el bucle, o bé així, dir-li que molt bé i eixir,
o bé, quan ixes del bucle, dir-li ja molt bé. D'acord? Bueno, per tant, tindríem primer era triar aquest número aleatori i per això teníem que buscar-ho en internet. Pues agarraríem i busquem en internet i li diguem número aleatori en Java. Generar números aleatoris en Java. Pues eixa mateixa, a veure si ens diu alguna cosa. Hem d'aprendre, pues això, a buscar cosetes. Mira, el math random, tal, ens diu així. I mira, el math random per 6, esto de valores de 0,0. A veure, si ho fem un poc més grandet. Això com massa gran. Tal. Si posem math random per 6, esto de valores de 0,0 a 6,0. O sigui, ens dona números decimals, que tampoc volem números decimals, excepte el 6,0. Per tant, jo no vull el 0 i jo sí que voldria, si li posa així 100, m'agarrarà valors del 0 al 100. I jo voldria de l'1 al 100. Perdó, si li posa així 100, m'agarrarà valors del 0 al 99. Pues, si a tot això sempre el que me dona, sempre li sume 1, en cas de que me dona 0, 0 més 1 serà 1, en cas de que me doni 99, 99 més 1 serà 100. Val? No és el mateix, a veure, no és el mateix fer el random este, diu random per 100, això ens dona un número entre 0 i 99. Val? Per tant, si a tot això li fem més 1, no al 100 més 1, sinó a tot això més 1, doncs això ens donarà un número entre 1 i 100. Val? Però podríeu pensar, vale, i no dona igual això un posar-li l'ací? No, perquè si li posa així el 101, això me farà un número entre 0 i 100. No entre 1 i 100. Val? Vale. Finalmente, para conseguir un entero, quitamos los decimales usando tal. Bueno, se pueden conseguir tallares decimals de varias maneres, però bueno, agarrem això i dius, vale, ja ho tinc ahí. Pam. Jo vinc així i li pose. Tria aquest valor dado, doncs li havíem dit que era el número aleatori, aleatori, és igual a tal. Vale, i en compte d'eixe 6, doncs li direm així el 100 i el més 1. Eixe 1 no se suma al 100, se suma al producte d'eixe per eixe. Realment és com si tinguérem això, que no ens fa falta eixe parèntesi perquè el producte és més prioritari que la suma, però vale. Ja ens dona un error perquè eixe mat pues no estarà a la llibreria. No, possible pèrdua de precisió. No sé ara. Bueno, pues per posar-me això te lleve este. No sé exactament el flor este el que faria, però bueno, simplement li estem dient converteix-me a enter, tot aquest número en decimals, passa-me l'enter. Ja tenim el número aleatori. Bueno, per a veure-ho, pues anem a mostrar aquest número aleatori, a veure què ens ha donat. 12, per exemple, tornem a executar, 65, 48, tal. Sempre ens donen números entre 1 i 100. Però aquest número no l'hem de mostrar. Ara, què vindria? Ara ve el bucle de demanar un número i tal. Anem a demanar un número, solve, dis-me un número de l'1 al 100. No anem a fer-li els límits i tal, anem a fer-lo senzillet. Dis-me un número i ara el solve, agarrem aquest número. Posem totes les, així, aquest número i el tal, l'int este li llevem així, així dalt posem totes les declaracions i ara sí, i baix ja posem els càlculs i tal. Dis-me un número, vale, pues el número igual a teclat nextint. I ara faríem això, i a veure si comprovar si és igual o si és menor o si és tal cosa. Vale, anem a veure si és igual. Si aquest número és igual al número aleatori que tinc jo,
Bueno, tot això ara ho havia de fer en un bucle. Val? Per tant, el bucle este, el fem en un do while, per exemple. Això ho havia de fer només una volta, però ara moltes voltes haurà de fer el fet de demanar un bucle, de demanar un número, etc. Mentre que, doncs mentre no ho encerte, mentre no encertar, igual com abans. I així l'encertar, booleà, boolean encertar, i abans del bucle li diguem que encertar, de moment no ho ha encertat, encertar igual a false. I ara si li diguem si el número és igual a alea, doncs sí, el encertar igual a true. Si no ho ha encertat, acostumem-nos a posar elses, perquè moltes voltes sempre poseu ifs, ifs, ifs i mai posem elses. Doncs el que vaig a preguntar ara, si és menor o és major, només té sentit si no l'ha encertat. Per tant, si no l'hem encertat, anem a veure si és menor. Si el número que m'has dit és menor que el número aleatori, doncs jo te mostraré shout i dir, no, el número aleatori és major. És major. I si no, else, doncs ja no fem ningú altre if. O és igual o és menor, else o és major. I per tant, així li diríem shout és menor. I per tant, estarem tot el rato així, no està encertat, tal. Bueno, no sé, així ja no hi ha que canviar límits ni res, no hi ha pistes, simplement major, menor i tal. I al final, quan eixim, doncs ja, després del bucle, ja podem dir-li que shout, doncs encertat. Era així. Ctrl-Shift-F, com s'ho fa guapet, i ho executem. Doncs anem a veure quin número era. Dis-me el número, doncs el 50. És menor, 25. Mira, a la segona l'hem encertat. Tornem a provar altra volta i tal. Bueno, per veure que realment funciona bé, doncs anem a fer trampa i anem a mostrar aquest número aleatori i li diguem shout número secret és este d'ací, és el alea. Ho executem, tanquem l'execució anterior, si no ens deixa executar. Vale, el número secret que s'imagina que no ho sabem és el 52. Anem a encertar-la a la primera. Molt bé, encertat. Si anem provant les altres coses, ara és el 62. Doncs és el 80 i me diu, és menor. És el 70, és menor. És el 2, és major, i quan encertem era el 62, doncs és el 62, sí, encertat. D'acord? Molt bé, doncs així estan ja tots els exercicis que estaven plantejats en el tema. Us recomano que feu estos i més exercicis, si en voleu vos en puc donar més, etc per a que practiqueu i me podeu plantejar dubtes o veure si està bé aquest exercici o ajuda, etc. Vinga, doncs fins ara.